Que bé, que content de ser aquí, de poder-ho fer acompanyat de la família, certament, i acompanyat de les autoritats, del nostre admirat alcalde, del nostre admirat representant de la Generalitat aquí, i també d'un amic, d'un home, d'un defensor de la cultura popular, de la cultura catalana, com és el conseller Puig, i que estic molt content que avui ens acompanyi aquí perquè ell sap que l'estimo molt i que per tant ens demana un fort aplaudiment per ell també per donar-li la benvinguda, per la valentia que ens està... Ai mare, que no ho he fet bona. Per la valentia que ens està demostrant aquests anys també de com està gestionant la repressió i l'exili. I òbviament també, i volia comentar, el fet de ser avui aquí, del fet de, com comentava l'alcalde també, i de pujar pel Coll d'Ares amb el cotxe, i era impossible, era inevitable no pensar i no recordar els exiliats, la gent que l'any 39, l'any 38, l'any 39, fugint del franquisme, venien a aquestes terres, terra catalana també, per a trobar el consol, a trobar la democràcia, a trobar la vida digna que deixaven enrere. I pensava que si ells no van renunciar, si ells no van renunciar a l'esperança, és impossible que nosaltres ho fem. I per tant, una vegada més, venir avui aquí, ser amb tots vosaltres, és també un motiu per l'esperança, un motiu per l'autoestima, un motiu per persistir en aquesta lluita de la qual la Catalunya Nord també n'és referent, tant avui, insisteixo, com a començaments del segle XX. D'en Jordi Pere Cerdà, en Pompeu Fabra, Pau Casals, passant per la meva estimadíssima Teresa Rebull, he pogut saludar també el Miquel, jo vaig tenir la sort, la immensa sort, hola Miquel, de fa molts anys poder conèixer la Teresa, i de fet va obrir el cor i la casa a Banyuls, amb en Miquel havíem fet xerrades eternes, i amb una companyia d'una persona també excepcional, que era la Muriel, que ens havia acompanyat en moltes d'aquestes xerrades, i la Teresa m'explicava molts cops el que representava i el que segueix representant encara avui la Catalunya Nord, pel que fa referència a aquesta unitat de la llengua, aquesta unitat dels països catalans. I avui poder ser aquí també m'omple d'orgull, de satisfacció, i per què no dir-ho també, perquè possiblement el que no voldria la justícia espanyola, aquesta injustícia espanyola, és que avui poguéssim ser aquí. I si avui som aquí és perquè no han tingut més remei que deixar-nos no venir, sinó deixar-nos sortir de la presó. Perquè, i m'ho permetreu que ho digui, no ho han fet per una generositat desconeguda des de fa segles, no ho han fet perquè de cop i volta els hi ha picat el mosquit de la democràcia, sinó ho han fet, entre altres coses, també perquè des de la resta dels països catalans, però també a la Catalunya Nord, s'ha persistit, s'ha insistit, no s'ha renunciat a seguir demanant la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats, i per tant us en vull donar, en nom dels meus companys i també dels exiliats, de tot cor les gràcies. Moltíssimes, moltíssimes gràcies de debò. Aquí amb aquesta emoció que dèiem de compartir la trobada amb el conseller Puig, de compartir la Diada Nacional de Catalunya amb tots vosaltres, perquè sí, és cert, abans d'un 1714 hi va haver un 1707, i perquè també abans d'un 1707 va haver-hi un 1659, però també, i em fa un honor i un plaer poder-vos-ho dir i agrair-vos-ho de tot cor, també va haver-hi uns anys 80 i uns anys 70 i uns anys 90 del segle passat, on els independentistes que no havien renunciat a la lluita van trobar a la Catalunya Nord també un lloc de repòs i de complicitat. I per això hi penso que avui és important i una vegada més donar-vos les gràcies i recordar que existeix un d'octubre gràcies a la Catalunya Nord, però la flama de la llengua, la flama dels països catalans, però també la flama del moviment antirepressiu durant molts i molts anys va ser aquí a la Catalunya Nord, i per tant, en nom d'aquells exiliats també us vull donar les gràcies. La Diada dels països catalans que ens fa recordar això, que si la llengua falla, fallarà tot, que deia Pompeu Fabra. I per tant, amb aquesta comunitat, una comunitat lingüística de 10 milions de parlants, una comunitat que intenten fer-nos veure, ho hem vist amb la llei Molac, ho veiem persistentment també al Principat, amb la llei del món de l'audiovisual, com intenten fer veure que som una cultura minoritària. No, perdonin, senyors, en el marc de la Unió Europea, una llengua amb 10 milions de parlants,
no és una llengua minoritària, en tot cas és una llengua minoritzada, amb un intent per part de l'estat espanyol i francès persistent, i veiem que persisteix al llarg dels segles, de ser una cultura minoritzada. Però la mala notícia per ells, la recordava també les persones que m'han precedit, és que aquesta voluntat de l'estat espanyol i de l'estat francès és inversament proporcional a la voluntat del conjunt dels països catalans de persistir en aquesta llengua compartida, amb aquesta voluntat de seguir compartint llengua i cultura catalanes amb aquella humilitat, amb aquella simplicitat, però al mateix temps amb aquell compromís que ens ensenyava el mestre Casals, també vinculat a la Catalunya Nord, que deia que és la nostra aportació a la cultura universal. I precisament és això el que estem fent avui també aquí, d'intentar persistir amb aquesta voluntat d'aportar a la civilització, a la cultura universal, una manera més d'entendre la vida, ni millor ni pitjor. És com la biodiversitat, no hi ha insectes, no hi ha animals, no hi ha espècies millors ni pitjors, sinó que senzillament hi ha aquesta voluntat de diversitat que sabem que ens fa rics a tots i ens fa rics com a col·lectiu i com a societat. Perquè sí, perquè és això, perquè la cultura és font de progrés i perquè si és cert que l'estat espanyol i l'estat francès sempre han maldat per neutralitzar el nostre territori, no és menys cert que el fet que estiguem avui aquí ens reafirma amb aquesta voluntat de ser, i de ser-ho des de la diversitat, com ens ho recorda també en Maxim, recordant en Jordi Barré, o com fa la Candice Girac, reivindicant els gitanos de Perpinyà, els nostres gitanos. Jo vinc de Gràcia, on també hi tenim el nostre barri gitano, i on creieu-nos que és un orgull compartit que avui aquesta comunitat, aquest col·lectiu, cantant el seu gypsy pop o fent les seves expressions de cultura popular, representin també la diversitat de la cultura catalana. O amb en Joan Lluís Lluís, el Premi Sant Jordi, que ara ens acompanyaves, o l'admirada Renada, que es mencionava que plena de dignitat vaig poder saludar Elna i creieu-me que va ser un orgull immens. Jo que em creia tota sola i la font parla de tu, que va escriure la Simona Gall. No hi ha res, absolutament res més universal que allò ultralocal. I avui en aquest preciós racó, que ha estat motiu d'inspiració i artistes, també vull fer una menció especial al Museu de Ceret, que ens és referent i que ho sigui arreu del món de l'art modern. En aquesta voluntat, en aquesta persistència, en aquest no esgotament de la societat catalana, que de vegades ens sembla que pot ser fins i tot una miqueta sobrenatural, hi ha aquesta voluntat d'aportar el patrimoni universal en aquest reconeixement d'aquest imaginari col·lectiu de país que seguim construint. Venia amb el cotxe i me'n recordava de la cançó de les Oreses que parla del peu del Canigó, amb aquella òpera rock deliciosa que fa en record de Verdaguer. Com més la coneixes, més ganes tens de deixar que et sorprengui, perquè precisament és això, aquestes terres són això. Recordo de ben jovenet, quan vam començar a conèixer Verdaguer, a explorar el Canigó, a saber la magnitud de totes aquestes terres i tot el que ens oferien, que realment te n'adones com aquestes fronteres que ens han imposat ens han intentat fer que no ens coneguem els uns amb els altres, i per sort, i no només per sort, sinó que per molt esforç, hem pogut superar-les. Comentàvem que la cultura vol dir llibertat i que llibertat també vol dir el dret d'una societat civil mobilitzada, una societat civil que sabem que sempre ha estat, al llarg de la història de la humanitat, motor de transformació social. I precisament és això el que semblava, i més enllà que semblava, el que és evident que molestava el Tribunal Suprem, que ens manifestéssim, que lluitéssim per transformar la societat. Doncs mirin, no ho podem renunciar. No podem renunciar a seguir lluitant, a seguir preservant els drets humans fonamentals, perquè possiblement la millor manera de preservar-los és exercir-los. També és aquest exercici el que estem fent avui aquí, i ho estem fent també quan combatem el feixisme, i ho estem fent també, i farem bé de recordar-ho, quan combatem contra l'emergència climàtica, possiblement un dels reptes més grans que tenim en el conjunt de la humanitat. Perquè sí, perquè ho cantava la Maria Arnal amb veu de brosa i ho diem avui també, la gent no som conscients del poder que tenim, i el tenim tant que fins i tot som capaços de fer trontollar els més poderosos. També la Casa Macià, símbol d'aquest retrobament, d'aquest compromís personal amb aquests patriotes insignes, que és alhora també un compromís col·lectiu, com ho va ser, de fet, perdoneu, el compromís del president Macià, perquè, i permeteu-me l'autocita, que durant molts dies, durant moltes nits, durant molts matins a la presó, passejant
pel pati de Soto i també el de Llegonés, un reflexiona arrel d'aquests esdeveniments històrics. I jo no dubto que el president Macià estigués empès per una gran voluntat i convenciment de l'èxit de la missió que estava duent a terme. Però també de vegades hi ha missions que s'han de dur a terme, o sent conscient que el fracàs pot ser-hi, però és una llavor. És una llavor perquè després les futures generacions en puguem treure profit. I en aquest cas en concret, de ben segur, la gesta del president Macià va ser una llavor per les futures generacions, a les que mai possiblement podrem estar prou agraït. Aquest president Macià que va ser capaç de fer una cosa màgica, que sabeu que Òmnium ens té obsessionat, que és connectar els anhels del poble treballador català amb el catalanisme, amb les classes benestants, amb els treballadors, els industrials, els creadors, els pensadors, els opinadors, els botiguers, els artistes, i és aquesta la riquesa de la nostra societat. Connectar-nos en aquest amalgama de diversitat, en aquest mar de transversalitat que ens fa tan rics i ens fa tan plurals com de ben segur també va aconseguir la seva gesta, el seu pleit internacional que va posar damunt la taula defensant el cas català. Com també, i no ens cansarem de dir-ho, ho fan el president Puigdemont, ho fa la Marta Rovira, ho fa l'Anna Gabriel, ho fan els exiliats que avui també ens acompanyen aquí. És humilment també el que penso que van intentar fer els nostres fundadors fa 60 anys enrere, a Ballbé, Riera, Cendrós, Carulla i Millet, quan van decidir d'una manera visionària crear una entitat com Òmnium Cultural a Barcelona, al Camí Casal, però que es va expandir tan lluny, però tan a prop, com avui també tenim la nostra presidenta històrica que ens acompanya d'Òmnium Cultural a Catalunya Nord, que demostra una vegada més que som capaços de superar les fronteres que ens han imposat. Perquè de fet és això, lluitar pels drets civils i polítics a la Catalunya Nord o pel dret a l'autodeterminació i el dret a viure en una república catalana on ningú, absolutament ningú, hagi de ser súbdit de ningú i la cultura esdevingui al centre de tot, és també la nostra aportació a la civilització. Per això insisteixo en aquesta diada nacional que hem de tornar a fer aquesta crida a omplir places i carrers, a no renunciar a ocupar la via pública, perquè el que voldríem precisament és això, que renunciéssim a la vida i a la via pública. I no podem renunciar tampoc a pressionar els polítics, els d'aquí, els d'allà i els de més enllà. Perquè sí, la nostra raó de ser, la nostra raó d'existir és aquesta, pressionar. I si molesta, que molesti, però no podem renunciar a pressionar precisament per això, perquè ens sentim orgullosos d'haver asfaltat les places i carrers amb les nostres pròpies mans. Sentim l'autoestima de posar en valor i no permetre que ningú, absolutament ningú, ens malbarati en nom de cap consigna que ens vulgui enfrontar entre nosaltres. No ho permetrem. Si tornem a Macià, recordarem aquella restauració de la Generalitat i aquella capacitat legislativa. Es va fer precisament perquè no es va permetre que ningú ens abaratís el somni. Insistim, una vegada més, ens alertem i ho fem al conjunt de la societat catalana, del conjunt dels països catalans i des d'aquí la Catalunya Nord. Ens voldríem fracturats com a poble, ens voldrien dividits, voldrien que estiguéssim renyits entre nosaltres. No ho podrem permetre. No ho han aconseguit i no ho aconseguiran. Mentre tinguem sempre present que allò que ens val és la diversitat que neix de la nostra més gran fortalesa com a poble, com a nació, com a comunitat. Per tant, acabo, siguem conscients. Si la repressió persisteix i persistirà i encara n'hem de veure de més grosses, és perquè no hem renunciat a la lluita. I és precisament perquè l'estat espanyol busca dividir-nos i sap millor que ningú que ara, avui, aquí, tot, absolutament tot, només depèn de nosaltres. Per tant, no renunciem mai a ser més i no renunciem mai a ser més determinats. Per això, precisament per això, la causa nostra, la causa de la llibertat, la democràcia, la vida digna, només ens té a nosaltres. Per això no hi podem renunciar ni tampoc ho tornarem a fer, perquè estic convençut que ho podem tornar a fer, ho podem fer junts i ho podem fer millor. Visca la Catalunya Nord i visca els països catalans. Moltes gràcies.